Com esteu? Sembla que es va consolidar en el canvi de temps que podria arribar de cara a dilluns en els models de previsió i abans, durant el cap de setmana, ja tindrem més variabilitat i fins i tot la possibilitat d'alguns ruixats més aïllats. Comencem mirant-nos aquests mapes de pressió. Fixeu-vos que el cap de setmana ens creua ja un primer front i una mica d'embussament d'aire fred en altura i, en canvi, però és el de dilluns, el pas del solc més clar, més contundent, quan es veu més blau cel en aquesta taca d'aire fred en altura i, per tant, quan tindrem més inestabilitat i un canvi de temps més contundent i més seriós. Però fixeu-vos també que ràpidament s'allunya aquest solc en altura i més aviat tendeix a formar-se una bossa d'aire fred, una gota freda cap a sectors de Sicília, al nord d'Àfrica, però que ja ens quedaria lluny. A nosaltres, bona part de la setmana vinent, ens afectaria un anticicló i, per tant, ràpidament aquest canvi de temps sembla que s'allunyaria. Ens mirem les precipitacions previstes per trams horaris del continent europeu i veureu clarament el pas d'aquests dos fronts. El primer, més aviat, poques traces, només algunes precipitacions al Cantàbric i al vessant nord del Pirineu, i el segon més clarament creurà la península de cara entre diumenge i dilluns i ens acabaria afectant en menor mesura també el nostre àmbit. Ens mirem ara els mapes de nuvolositat de cara a aquests pròxims dies. Fixeu-vos que ja aquest divendres hem de començar a parlar d'un panorama una mica més variable, encara segurament amb més sol que no pas núvols, però ja tindrem més estones de cel mig ennuvolat. Dissabte és quan segurament els núvols siguin més compactes, sobretot en sectors de la costa prelitoral pot haver-hi una nuvolositat bastant compacta en les primeres hores de la jornada i de cara a diumenge també nuvolositat variable, un panorama de cel canviant, el que ens espera de cara al cap de setmana i per tant amb un temps també ve una mica més insegur. Ens mirem les acumulacions totals de precipitació previstes fins a diumenge al vespre, fins dissabte al vespre, perdó, i el que veureu és que doncs, hem d'esperar algunes ja nevades febles aquest divendres en sectors del vessant nord del Pirineu, precipitacions encara bastant minces i bastant febles, i sobretot fixeu-vos en aquests ruixats que sembla que s'han de formar sobre el Mediterrani, però que poden acabar afectant durant sobretot la matinada i el matí de dissabte, que és el moment en què sembla que el temps serà més insegur al voltant de Barcelona, Maresme, el Garraf, Penedès, podria haver-hi alguns d'aquests ruixats puntuals durant les primeres hores especialment de la jornada de dissabte. De fet, però el temps ha de continuar sent insegur durant el cap de setmana. També la nit de dissabte a diumenge es podria arribar a escapar alguna gota en sectors de la Costa Brava, Costa Central, tot plegat encara durant el cap de setmana, fenòmens aïllats, puntuals, precipitacions minces i de poca importància. Quan arribarien les precipitacions importants o més extenses i una mica més destacables seria dilluns. Fixeu-vos ara en els mapes de precipitació prevista per dies, diumenge, dilluns i dimarts. Fixeu-vos com dilluns és clarament el dia en el que han d'arribar les precipitacions més destacables, sobretot al vessant nord del Pirineu o sectors del Pirineu Occidental de forma més general, però també en algunes comarques de Girona i de Barcelona podrien acumular-se quantitats destacables de precipitació, com a mínim de 5, 10, fins i tot potser més litres per metre quadrat al voltant del Montseny, sectors de la Catalunya Central, punts de la Selva, el Maresme, el Vallès, fins i tot podria haver-hi acumulacions una mica més destacables de precipitació en aquest canvi de temps de dilluns. Mirem-nos el mapa de probabilitat que arribi a ploure amb ganes de cara a dilluns per veure com de fiable, com de segur és aquest canvi de temps de l'inici de la setmana que ve. I fixeu-vos que si ahir vau veure la previsió, doncs el vermell només afectava sectors bàsicament del Pirineu, el vermell d'alta probabilitat, i en canvi en aquesta actualització d'avui afecta més comarques. Per tant, es va consolidant aquest canvi de temps. Sembla més clara, més probable aquesta tongada de precipitacions de dilluns i que ha d'afectar, com esteu veient, no només el Pirineu, sinó també sectors segurament del Ripollès, la Garrotxa, Catalunya Central i probablement també al voltant del Montseny i algunes comarques altres de Girona i de Barcelona. Com veieu, però, com més al sud i més a ponent, menys precipitacions s'esperen, menys probabilitat de que hi hagi una tongada de precipitacions destacable. Aquí sembla que seria un vist i no vist ràpidament aquesta tongada de pluja de dilluns. La cota de neu, per cert, de totes aquestes precipitacions al Pirineu segurament es mourà al voltant dels 1.100, 1.200, 1.300 metres durant bona part de les precipitacions, però podria arribar a baixar fins i tot una mica més de cara al final de la jornada de dilluns. Ara ens mirem els mapes de moviment de masses d'aire de cara als pròxims dies. Fixeu-vos que hem de tenir un parell de visites de masses d'aire fred durant el cap de setmana, per tant, l'ambient no serà tan primaveral com el dels últims dies, sobretot els migdies, però no esperem un canvi important, una entrada d'aire fred significativa o que pugui comportar un fred realment intens els pròxims dies i més aviat, com esteu veient, de cara a la setmana vinent, el que tindrem és una altra entrada d'aire càlid. Per tant, sí que hem d'esperar migdies menys primaverals, més hivernals de cara al cap de setmana, però en canvi, de nit baixarà poc la temperatura o fins i tot podria arribar a pujar amb l'augment dels núvols. Si ens mirem
aquests mapes de diferència de temperatura. Entre avui i els dies vinents veureu com el blau predomina sobretot al Pirineu, però també el dissabte en sectors de la Catalunya central, en comarques prelitorals, fins i tot en altres comarques. Dissabte serà un dia més fred al migdia i en la resta de dies no és tan clara aquesta diferència, però en general, doncs durant el cap de setmana i l'inici de la setmana que ve cal tenir en compte que els migdies no seran tan suaus, tan agradables com aquests últims que estem tenint. I ara ens mirem els mapes de vent. De cara a aquests dies vinents també ha de guanyar protagonisme el vent. Aquest divendres bufarà de tramuntana, com esteu veient, sobretot a la Costa Brava, també a Menorca, vent moderat, no esperem un vent fort, però sí un vent que reforci la sensació de fred en aquest sector. I de cara al cap de setmana destaquem que el diumenge a la tarda entraria garbí prefrontal i, per tant, podria ser un vent destacable també cap al final del cap de setmana en sectors de la Costa Brava, en aquest cas de sud-oest, i després, el dilluns, amb el pas del front, també esperem una situació de vent segurament la més intensa d'aquests pròxims dies, vent de mestral, sobretot Terres de l'Ebre, a Camp de Tarragona, però també els cims del Pirineu i al nord de la Costa Brava. Probablement l'inici de la setmana que ve estarà marcat per fort vent, i a mesura que avanci la setmana anirà perdent força, però no acabaria de desaparèixer. Acabem així, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.